això i així tindreu tot el taller. Com veieu, estem gravant una mica el taller que esteu fent perquè, com ja sabeu, des de l'Ajuntament tenim el taller amb els alumnes. No us oblideu, sisplau. El novembre és el mes de la ciència i en concret aquesta setmana és la Setmana de la Ciència. Per tant, és un moment de l'any en què ens activem, ens posem les piles i fem moltes activitats científiques. En aquest cas, Fundació Viladecans ens demana que vinguem a fer un taller per mestres perquè així ells puguin, durant aquesta setmana, fer activitats científiques amb els nanos. Degut a que aquest any celebrem el 150 aniversari de la taula periòdica, el que proposem és experimentar conceptes de química a través de la taula periòdica. Per tant, és com una excusa per poder parlar d'electronegativitat, de densitat, de nombre atòmic, massa atòmica, etc. A vegades, perquè hi ha unes condicions diferents.